Les urgències de Lleida Esportiu han de jugar a favor del Nàstic, líder de la segona B amb 29 punts. Els visitants, 600 amb 22, 3 per damunt del possible descens i a 4 de la part alta. La irregularitat dels de la terra ferma és constant i un avantatge previ per als locals que només, entre cometes, poden perdre la primera plaça i 3 punts útils de cara a la següent ronda. Fita gairebé a tocar quan queden 4 jornades. El Nàstic pot permetre's fallar. Que en altres podem perdre i continuar inclús primers. És a dir, que tenim marge d'error en cas de derrota, que esperem, evidentment, i anem a intentar per tots els mitjans que això no passi. Però és una... Realment, segons com vagi el resultat, els que tenen molta més necessitat són ells. L'anada és l'exemple perfecte que el rival és capaç d'aixecar-se davant un resultat advers. Del 0-2 de Joan Oriol al 2-2 definitiu. El clàssic entre capitals de demarcació. Un partit obert. I estem en un derbi i sabem, nosaltres sabem, respectem a tothom, molt més al Lleida, no? Perquè estem jugadors i tècnics que hem passat per allà. Aquí també tenim... o allà també tenen alguns que han passat per aquí, a part de la rivalitat, no?, aquesta territorial històrica. Però bueno, nosaltres, independentment de tot això, cada setmana ho fem i aquesta setmana també anem a posar un plus d'interès. Amb les baixes de Brugui, Jesús Rueda i Gonzi, el Nàstic Lleida Esportiu es jugarà diumenge a les 12 del migdia.